va ser creada el 2015 la Fundació per voluntat dels mateixos usuaris dels cursos de drets humans que fem a la Fundació des de 2013. I els mateixos usuaris dels cursos pues, veien que els seus drets no estaven sent respectats i calia fer alguna cosa al respecte, i així vam crear l'Assemblea. Que l'objectiu de l'Assemblea sempre ha estat incidir en la societat. Llavors, per incidir en la societat, el que més fem són una mica conferències, per això agraïm molt als actes de la Fundació, podem fer una conferència per a usuaris i famílies, i després també intentem fer altres vies d'incidir en la societat, com per exemple un tríptic que us han donat a l'entrada, que diu El dia a dia com tu, que això és una iniciativa que tenim amb l'Assemblea, que ens en anem a escoles i empreses, i amb aquest tríptic fem conferències de drets i parlem de, doncs, una mica del mateix, de la Convenció de Nacions Unides sobre els drets de les persones amb discapacitat, i amb el suport d'aquell tríptic. Després també la Montserrat Vilarrassa, que aquí tenim la secretària de l'Assemblea, doncs ella també participa a l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat com a vocal per la discapacitat intel·lectual. Té un representant de cada tipus de discapacitat en aquest institut, i la Montse representant de la discapacitat intel·lectual. El seu programa també el va crear des de l'Assemblea, i també us han donat un full a l'entrada on surt el programa electoral de la Montse, surt un mail seu, per si voleu fer-li demandes directes, i després surt una mica algú de l'Assemblea per darrere. I bueno, allà la Montse pues, defensa els drets de tot el nostre col·lectiu, i jo l'acompanyo fent-li com suport d'assistent personal. I bueno, després també, per últim, dir que si voleu seguir tot el que fem amb l'Assemblea, a part de que podeu trucar a la Fundació i preguntar, i podeu passar també per als cursos de drets humans, que és com una necessitat prèvia abans de l'Assemblea, després, si en realitat voleu seguir tot el que fem, doncs podeu buscar Èxit 21, que és on publiquem tot la Montse mateixa, i publica tot el que fa, ho publica amb escrits a Èxit 21, que és la revista de la Fundació. I bueno, també tenim a la mateixa pàgina de la Fundació, podeu veure vídeos de les conferències antigues o entrevistes i coses que hem fet. I bueno, dit això, ara passem a un acte que us hem preparat avui, d'així de conscienciació de drets, i poso la paraula a Anna Rodríguez, que serà la primera ponent. Moltes gràcies. Hola, soy Anna Rodríguez Gravero, hablaré sobre artículo 10 del derecho a la vida. Todos los seres humanos tienen derecho a la vida. La apropiación exige a todos. Los países que se restringen al derecho a la persona con discapacidad. Disfrutar la vida. Me gusta vivir junto a mis amigos de la Asamblea. Todos estamos juntos en el corazón. Todos somos un equipo de la Asamblea y nos ayudamos a todos. Siempre os queremos a todas de la Asamblea. Elga, Anti, Irene, Monse, Oscar, Yoli, Bea y Joana Rodríguez somos amigos y amigas. Lo importante es el amor y la amistad. Yo lo he dicho, lo paso palabra a la Bea Ruiz. Hola, sóc la Bea. Sóc membre de l'Assemblea de Drets Humans de la Fundació Catalana de la Síndrome de Down. Avui vinc a parlar de l'article 30, participació en la cultura, l'oci i l'esport. Cadascú pot escollir l'activitat que vulgui, sigui teatre, dansa, bàsquet, natació, música, conferències, manualitats, dibuix, pintura o escacs. Així, tota persona ha de poder desenvolupar el seu talent, com vulgui i lluitar-hi. Tota persona amb discapacitat té dret a decidir les activitats culturals que vol fer per si mateixa o mateix. Decidir en quina entitat, tant escolar com extraescolar, com esplais, colònies, campaments i altres cursets. Els viatges, la poesia i el cinema també hi compten. Les biblioteques tenen també molt a veure. N'hi ha molts llibres i tots tenen informació i documentació de la cultura, l'oci i l'esport. I fins aquí el meu escrit sobre l'article 30 de la Convenció de Nacions Unides sobre els drets a les persones amb discapacitat. Passo paraula a Andy. Hola. Soc
Andy Trias, president de l'Assemblea dels Drets Humans de la Fundació. Us parlaré de l'article 21 de la Convenció dels Drets Humans, on parla de la llibertat d'expressió. Per mi, la llibertat d'expressió, tal com el seu nom indica, vol dir pensar, opinar i parlar diferent que l'altre. Jo puc respectar la teva opinió i el teu pensament. Tu has de respectar la meva opinió i el meu pensament. La paraula respecte és recíproca. Si tu vols que jo respecti la teva opinió, quan parles, tu has de fer el mateix amb mi. Una cosa és la llibertat, que vol dir opinar i pensar i parlar com jo vull. I no necessito que ningú em digui com he de pensar o opinar. Jo sóc prou grandet perquè em facin callar o que no em deixin de dir el que penso o el que opino. I la expressió de dir estàs millor amb la boca callada o el paladrap. Precisament perquè quan t'expresses i treus tot el que portes dintre, et desafoga, que et queda més tranquil, però l'altre es pot ofendre. A mi també em pot passar igual, perquè és recíproc. Per això és sempre molt important parlar, pensar i opinar sempre amb respecte. És el que tu no t'agrada que et facin a tu, tu no ho facis als altres. S'han d'acceptar les diferents opinions i pensaments. Moltes gràcies. Passo paraula a Montse. Hola, bona tarda. Hola, Montse. Llegiré a l'article 5. Igualtat i no discriminació. Els països de la Convenció reconeixen que totes les persones són iguals davant la llei. Prohibiran la discriminació per motius de discapacitat i promouran la igualtat, adaptant productes i els serveis per a totes les persones amb discapacitat intel·lectual. Per exemple, a l'Hotel Vinaròs i un puf a Lleida no van deixar entrar a persones per tenir la síndrome de Down. Quan jo buscava un pis a Barcelona, vaig trobar un que m'agradava, però el propietari del pis va dir que no podíem entrar a lliure per tenir la síndrome de Down. Per últim, també als mitjans, la model Madeleine Stewart, al diari 20 minuts, van dir que patia la síndrome de Down. Però el correcte és dir que la síndrome de Down no... la síndrome de Down la
tenim. Moltes gràcies per la paraula, Irene. Moltes gràcies a tots.